Hola, bon matí. Jo sóc la Iris. Jo la Marlè. Jo la Vin. I us venim a recitar un poema. Fantàstic. Fantàstic Green. Petit peixet del peu llegat mentre el peix va caminant. Imatges fantàstiques, sis aneumàtics, sis brillants, jo faratge i colorant. La caputxeta, jo pa acariciant, la granoteta tot saltant, pim, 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 pim.